L'Institut d'Estudis Empordanesos ha presentat el volum 54 dels seus annals. L'acte s'ha celebrat a l'Auditori Narcís Monturiol del Cercle Esport Figuerenc. Aquest any als annals hi ha 17 articles. Aquests 17 articles n'hi ha 2 de ciències, 5 que formen part del dossier que hem titulat Grups socials, diversitat i conflicte, 8 són d'arqueologia i història i 2 són resums dels Premis de Treball de Recerca de Batxillerat, el Premi Comte i el Premi Álvarez, que cada any hi participa l'Institut i es donen la primavera, al començament d'estiu. El fet de publicar un seguit d'estudis, de treballs de recerques, ressenyes que requereixen d'un temps prolongat de treball, d'una metodologia i d'una capacitat de redacció fa que el seu pòsit en cap cas sigui efímer, sinó que romangui, esdevingui una font de coneixement i alhora un recurs per a futures recerques i estudis. Per la portada d'aquest any, lamentablement, ens il·lustra un dels pitjors problemes que ens haurem d'enfrontar com a país si no es reverteix aquesta situació de sequera. La foto és de l'Àngel Reinal, que periòdicament, no sé si el aneu seguint, va penjant fotografies de l'estat en què es troba el pantà de Darnius Boadella a les xarxes socials, que visualment són molt boniques però lamentablement són molt preocupants. Acabada la presentació dels annals, s'ha procedit a la signatura de l'acord entre l'Institut i el Cercle Esport. L'Institut d'Estudis Empordanesos disposa d'una oficina a la seu de l'Esport al carrer Monturiol per divulgar les seves activitats. Manifestar la satisfacció que representa el fet de que comencem aquest anar junts per ser més grans en el nostre objectiu comú, que en aquest sentit és la divulgació, el rigor i fer que Figueres i la seva comarca sigui, d'alguna manera, tingui també una casa pròpia en la que se senti bé i en la que se senti reconeguda pràcticament en el centre. O sigui, a partir d'ara el que volem, i que també ho deia el president, és treballar, seguir treballant, sumar esforços, tal com ho hem fet fins ara de forma individual i voluntària, també ho hem de dir, evidentment, per la promoció i la difusió de la cultura de la ciutat de Figueres i, evidentment, per extensió a la comarca de l'Alt Empordà. Sumar esforços, jo sempre ho dic, sempre és positiu. Representants de les juntes d'ambdues entitats han fet la fotografia de grup per tancar l'acte.